Shalom. Aquest tastet de Torà es titula La fraternitat nacional, el tresor de les nacions. Fa una estona he estudiat els salms 79 i 53, que són salms de destrucció. Descriuen com Jerusalem i com Israel són destruïts. Hi ha una sèrie de menyspreu per la vida humana, hi ha invasions, hi ha corrupció, hi ha una situació de caos, de desgovern i al final es perd la llibertat. Per contra, també avui som el dia 4 de juliol, que és el dia de la declaració d'independència dels Estats Units d'Amèrica. I hi ha un fet molt destacat en aquesta declaració, que és que hi ha gravats on apareix la signatura dels declarants de la independència i al costat de les signatures apareixen la cara dels signants. És a dir, que a nivell simbòlic i a nivell factual, els declarants de la independència van donar la cara. Què vol dir això de donar la cara? Això de donar la cara es deriva del fet de que els declarants de la independència dels Estats Units, per contrast, segurament, als governants de l'Israel antic que va ser destruït degut a la corrupció i degut al caos que es va produir, van preservar la dignitat humana. A la Declaració d'Independència dels Estats Units hi ha una menció expressa al fet de que l'ésser humà ha estat creat a imatge de Déu. I aquest és el ferment que fa que els països puguin tirar endavant, que hi hagi la dignitat individual de les persones i aquesta dignitat individual es transmeti al nivell nacional. Així doncs, a nivell dels països en què ens trobem, es tracta de que reproduïm aquesta situació, de que tinguem dignitat individual fonamentada en que hem estat creats a imatge de Déu i que la transmetem al nivell col·lectiu dels nostres pobles. Shalom.